Les escoles públiques de Santa Coloma i l'Hospitalet viuen amb preocupació l'arribada contínua d'alumnes estrangers fruit dels reagrupaments familiars. Es queixen de la saturació a les aules, de la falta d'espai i també dels pocs recursos. Els professors dels centres públics han tornat avui a sortir al carrer per demanar solucions a l'administració i denuncien que a més de la meitat dels centres de Santa Coloma hi ha saturació i falta d'espai. En nom d'aquesta manifestació, en el que diem que els professionals de l'educació i tots els altres ciutadans que avui ens manifestem a Santa Coloma denunciem la greu situació per manca de places escolars i la saturació de les aules en els diferents nivells educatius i la manca d'una oferta de places de 0-3 que viu la nostra ciutat. La nostra preocupació per la manca de les construccions de noves escoles i llars d'infants a Santa Coloma, entre elles la nova escola Sant Just, que acumula un endarreriment de més de 2 anys, evidenciant una manca de planificació i de compliment dels terminis establerts. Exigim transparència informativa que permeti la participació i l'elaboració de propostes amb implicació de tota la comunitat educativa aquí representada. Exigim mesures d'urgència que no vagin en detriment de la qualitat com algunes de les que s'han pres últimament. Exigim compromisos clars de noves construccions. No acceptem l'obertura de cap més aula sense els mestres i els recursos necessaris i adequats al tipus d'aula que estem creant. L'obertura de cap més aula que no estigui emmarcada en la planificació de les futures construccions escolars. Per tant, reiterem el que vam dir en l'anterior manifestació, ser rebuts directament per l'alcalde, perquè el problema és prou greu. No volem enterar-nos de les notícies per la premsa, volem una interlocució directa. I per tant, Santa Coloma de Gramenet, a 24 d'octubre del 2008.